El que hem pogut llegir posa encara més de manifest que avui hem de sortir al carrer. El que hem pogut llegir fa que avui molta gent, tota la gent, independentment de l'origen, el perfil de cadascú, de lo lluny que vulgui anar, avui totes les catalanes i els catalans, els catalanistes, els que volem que se'ns respecti, hem d'anar a dir que no a aquesta sentència i hem d'anar a dir que sí. Sí que se'ns respecti i sí que volem decidir el nostre propi futur. Per això, conflicte sí, perquè el Constitucional ha obert el conflicte. Quan el Constitucional el que ha fet és dictar una sentència tan ofensiva, que no respecta la voluntat d'aquest poble, que no garanteix allò que hem pactat amb les Corts, que el que entén és que aquesta sentència està per sota de moltes lleis orgàniques, que aquest estatut està per sota de moltes lleis orgàniques, que no forma part del bloc constitucional. El que fa el Constitucional és obrir un conflicte. I obrir un conflicte liderat pel Partit Popular i que ha comptat amb la passivitat del Partit Socialista Obrer Espanyol. Per tant, sí, ens hem situat en un escenari de conflicte, de no acord. I el que nosaltres volem dir és que sí, que si volen conflicte el tindran, que aquest conflicte es traduirà de forma molt serena i molt tranquil·la, però també de forma molt ferma aquesta tarda, i que aquest conflicte s'ha de traduir en propostes. Però en propostes a la vegada que garanteixin que som un sol poble, que avancem i que avancem de forma majoritària. L'acord. L'acord ha de ser el del restablir allò que vam votar amb l'Estatut de Catalunya. I ha d'estar un mínim comú denominador, però a la vegada no pot ser tant de mínims que no transcendeixi res, que no signifiqui res. No, no. La proposta ha de tenir denominadors comuns, ha de ser unitària, però la proposta ha de transcendir.